nosaltres ens mirem les terres al voltant com el centre del que nosaltres tenim cura i entenem que és un ecosistema, i com a ecosistema ha de ser complexa. No pot tenir només vegetals, ha de tenir animals. Precisament la tradició d'agricultura i ramaderia ha estat molt unida en el passat. I aquestes ovelles netegen el sotabosc, deixen els seus fems a les terres, amb la qual fertilitzen les terres, però també hi ha una sinergia més. És que nosaltres volem esdevenir un centre de coneixença i vinculació en el territori. Llavors, el fet que en Sergi Sánchez, el pastor, tingui casa seva a casa nostra, que combinem, que ens ajuntem, que creem sinergia, vol dir que, per exemple, aquest dissabte creem un esdeveniment obert al públic on el públic uneix el pastor i el pagès, i entre els dos, les dues figures, explicarem i donarem l'experiència al públic de viure el que és la pastura i el que és l'hort i com és que conviuen. En el fons estem recuperant oficis tradicionals antics en vies d'extinció. Nosaltres ara som una granja de petita capacitat, vol dir que tenim 80 gallines perquè venem els ous a la nostra agrobotiga i perquè entenem que un projecte de cultura de pagès o de cultura de terra que nosaltres estem proposant de fer aquí a Can Girona, a Sitges, dins d'aquest projecte que es diu Cències, anar a l'essència vol dir integrar no només la horta i la vinya i el bosc, sinó també els animals, la ramaderia. I aquí doncs tenim a les gallines que tenen molt sentit, els hi hem donat tot un espai a la granja perquè realment siguin gallines d'aquestes criades en llibertat, o li diem també les gallines felices, que donen un ou d'una altíssima qualitat, però sobretot té aquest sentit de que fan neteja, de que deixen els fems, de que una granja sense animals no té sentit avui en dia. Una granja com la que proposem nosaltres, que recupera la cultura tradicional de pagès. Les gallines, per exemple, tenen molt sentit, mengen pinso, però també mengen part de les nostres hortalisses d'excedents de la botiga. És allò de tancar el cercle, de com ser un projecte sostenible, de no tirar, de no malbaratar l'aliment. El que ja no podem vendre, part, els hi donem a les gallines. I aquí mengen i ponen els ous. Sí. I dormen les gallines sempre, com totes les aus, dormen en alçada, no a terra. En aquests moments, la temporada d'hivern, el producte estrella de reclam és el calçot, que aquest any ens ha sortit molt maco, molt gruixut, l'estem venent a restaurants, òbviament també als nostres clients particulars que venen a organitzar les seves calçotades, i també tenim, aquí darrere, tenim plantat el que ara ja ve la primavera. Tenim a primera línia el fonoll, després el bròcoli, tenim els enciams meravella, més endarrere tenim la ceba tendra, i això només és un dels horts de Can Girona. En tenim 5 d'horts, cada un amb el seu nom. Aquest hort, per cert, es diu el Perer, perquè allà darrere hi ha un arbre de peres de Sant Joan. Tenim un altre hort que es diu l'Àliga, un altre hort que es diu Malvasia, l'hort dels espigais, que per cert ara s'acaba tot just l'època d'espigais, que també és un dels nostres productes estrella, som del Garraf. Per exemple, aquest any la Carme Ruscaller del restaurant Sant Pau es va posar en contacte amb nosaltres per comprar-nos els espigais. I tota aquesta temporada li hem estat venent els espigais, que de nou, com a territori, això ens interessa molt, perquè és fer difusió dels productes autòctons del Garraf, que és un dels objectius que tenim aquí a Cències Can Girona. I també hi ha algun restaurant a Barcelona, de nou, els que estan molt interessats en el que és el producte de la terra, que també ens estan demanant, com és el restaurant La Dama. Venem als restaurants, sobretot els restaurants quilòmetre zero, com són la Salseta, com són la Nansa, com són el Pícnic, també ens compra, i a Sant Pere de Ribes, a Los Viñedos, al Clubhouse 27. Tots són els restaurants que realment aposten pel territori i són els restaurants quilòmetre zero.